Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors de Frodo Bonbon. Bé, abans de tot, molt bona Pasqua a tothom. Espero que hagueu disfrutat d'unes bones vacances de Setmana Santa, si és que us agrada. I avui me teniu aquí per desitjar-vos bona Pasqua, tot i que ara ja s'ha acabat perquè ja és tard, però bueno, jo us la desitjo igual. I demà, doncs bueno, se'n tornem-hi, és què hi farem. Total, que us parlo avui per dir-vos una coseta. Tinc pensat un sorteig, perquè us ho mereixeu, perquè heu estat allí dia rere dia amb mi i perquè ja porto un temps, poc, però bueno, el porto. I doncs aquest sorteig és més que res per a la gent que li agrada la festa major. Us preguntareu, a què és això, aquest sorteig que sorteges? Perquè clar, lo interessant és veure el que sortejo. Doncs bé, què és el que sortejo? Molt senzill i molt... Bueno, no és que sigui ben bé xulo, però és divertit. Mireu què tinc. Calendari de la Festa Major de Reus. I per què és de la Festa Major? Doncs molt fàcil. Deixarem la càmera aquí, si és que s'aguanta. Abans se m'ha aguantat, perquè clar, ho he provat. Vale, s'aguanta, el qual és guai. Bé, bueno, també us preguntareu on estàs per gravar això. Estic a casa meva, ja estic instal·lat, o sigui que ara ja, doncs, genial, superbé i supercontent, perquè ha sigut una mica estressant la mudança, però ja estic bé, vale? Només era per si us ho preguntàveu. Bé, això és un calendari. Per exemple, mirem el gener. L'índiu, mireu que és maco, en tot el gener, que bueno, ja ha passat, però clar, vaig a replegar els calendaris fa poc. Al febrer hi ha el xiquet i la xiqueta, bueno, els nanos. Al març hi ha els gegants. I ja no us ensenyo més, perquè l'abril és ara. I el sorteig, clar, jo el faig ara, i si veieu que hi ha, doncs no té gràcia. Ne tinc dos, llavors ne sortejaré un. Què heu de fer per participar? Molt i molt senzill. Heu d'anar aquí baix als comentaris i heu de dir: jo participo en aquest meravellós sorteig. I automàticament ja estareu participant. A part també, doneu-li like a aquest vídeo, que serà més curt, i tot i que els likes siguin anònims, jo puc veure, doncs, si de veritat us agrada que faci aquest tipus de coses, tipus de sortejos o coses especials, i doncs m'incitarà a fer més coses d'aquestes. Per tant, doneu-li like, sisplau. I sobretot, als comentaris, aquí sota, comenteu: jo participo en aquest meravellós sorteig. Donaré de marge, doncs, 2 setmanetes, jo crec que està bé, i em passin aquestes 2 setmanetes, gravaré un vídeo, suposo que gravaré la pantalla de l'ordinador o alguna cosa d'aquestes, i sortirà el guanyador. I doncs molta sort a tots, espero que us toqui, però clar, només ne pot tocar amb un, però bueno, molta sort a tots,
us estimo moltíssim i fins aviat. Adéu-siau.